Hola, benvinguts de nou a La Mimosa. Avui us proposo que cuinem un plat dels que el xef Fermí Puig en diu pilot a l'olla. Aquest tipus de plat consisteix en posar tots els ingredients a dins de la cassola, encenem el foc i això es va coent a poc. Mentrestant nosaltres podem relaxar-nos, mirar un partit de futbol, llegir un llibre, escoltar música o el que vulguem. És un plat econòmic, ideal per a aquestes dates. Comencem! Per fer aquest plat necessitarem: jo he utilitzat carn de porc, de l'espatlla de porc, i n'hi ha més o menys 1 quilo, talladet a quadradets. Després hi ha un parell de pastanagues, un parell de tomàquets també tallats a quadrets mitjans, mig pebrot vermell, mig pebrot verd, un parell de cebes mitjanetes, tot tallat a quadrets, 4 o 5 alls i patates al vostre gust. A casa, com que els agraden moltes patates, doncs jo n'hi poso més. Llavors necessitarem un got de vi blanc, una mica de brou vegetal, i després també, si voleu, hi podem afegir uns quants bolets secs. Vinga, el primer pas serà doncs posar l'oli a escalfar i anar posant tots els ingredients. D'acord, doncs començarem a posar tots els ingredients a dins de la cassola. Ja tenim una mica d'oli. Podem donar-los primer una volta, si voleu, amb l'oli, però no és necessari. Podem tranquil·lament tirar-ho tot a dintre. Tots els ingredients, la ceba, la tomata, la pastanaga, el pebrot, tot a dintre. Juntament amb la carn, ho cobrim amb el brou i ens n'oblidem. Posem la carn també. Jo sempre solo cuinar aquest tipus de plats a casa. Dedico un parell de dies a la setmana a cuinar. I solo tenir sempre brou de verdura, brou de pollastre, algun plat tipus d'aquest, estofat, perquè aquests estofats estan molt bons el dia següent. Llavors, dediques un dia o 2 dies per setmana a cuinar i tens una mica de fons, com de fons d'armari, doncs igual amb el fons de nevera. Tens brous, tens estofats, tens llegum cuita, i així podem mantenir una dieta sana i equilibrada sense haver de córrer a última hora. Les patates són xascades, és a dir, quan les tallo, no les tallo completament, sinó que clavo al ganivet un tros i a l'últim tall faig clic i es trenca. Això què fa? Que quan les posem a la cassola i comencin a coure's, deixen anar el midó que tenen a dintre i ens ajuda a que la salsa sigui més travada. Per xascar les patates el que fem és tallar i quan estem a punt d'arribar al final simplement fem així i l'acabem de partir. Això és el que us deia, que afavoreix que durant la cocció de la patata deixi anar el midó i ens ajuda a travar la salsa, en lloc de tallar-la completament. Això seria tallar-la completament. Posarem les patates també a dintre, un xic de vi blanc i cobrirem amb el brou. I tal qual ho deixarem que es vagi coent. Cobrim amb el brou i després anem provant com està de sal i pebre. És un plat molt fàcil de fer. Si volem afegir-hi al final bolets, doncs els hi podem afegir. Jo he salpebrat. Hi ha qui hi posa també un parell de pebrots de caiena, que li dona picantet, o també podeu utilitzar pebre dolç, que li donarà un gust de fumat. Això ja cadascú acaba el plat com vol. A mi m'agrada molt aquesta opció, però això podem posar-ho al final. Ara, tot a dintre i que es vagi coent. Només vol paciència i nosaltres a relaxar-nos. Mentrestant, farem una dolça espera, un vinet de l'Empordà per acompanyar el nostre plat.
Ara hi tirarem 4 bolets. Jo he posat una barreja, hi ha trompetes de l'amor, hi ha ous de reig, 4 ceps, tot cap a dintre. I també hi tiraré un parell de caienes. Això ho podem fer ara o al principi, és a dir, quan dic pilota a l'olla, vull dir tot a dintre i ho deixem fer. Ho podem posar al principi o ho podem posar després, quan hi pensem. Jo ara he pensat, mira, hi afegiré bolets, doncs hi afegeixo bolets. Ho deixem coure una mica més i recordeu, aquests plats sempre són més bons el dia següent. Molt bé, doncs ja ho tenim. I al final el plat té una consistència d'aquest estil, així, perquè la patata ha deixat anar el midó i ens ha quallat la salsa, d'acord? Doncs ja estaríem. És un plat de pilota a l'olla i demà encara estarà més bo. Moltes gràcies i fins a la propera recepta. Adeu!